Tot això condueix a que, acte seguit, certament vull ser, diríem, jurídicament honest per dir que el tribunal té molt interès en dir jo no m'he pronunciat sobre qüestions polítiques, jo m'he pronunciat sobre qüestions jurídiques, jo no m'he pronunciat sobre qüestions polítiques, jo em pronuncio sobre qüestions jurídiques. Cal dir que aquesta va ser la posició de la Federació Catalana de Bitlles, que va dir, escolti, aquí no els hi venim a demanar cap pronunciament polític, els hi venim a demanar que actuïn en justícia i d'acord amb el dret. I el dret ha donat aquesta satisfacció que no se'ns escapa ningú, que té lògicament i fins i tot, si em permeten, afortunadament, lectures polítiques molt positives. Però ha estat una resolució que el tribunal ha volgut dictar en dret. I vull destacar aquest aspecte. M'hauria preocupat que la sentència arbitral hagués fet algun tipus de concessió política, perquè podia interpretar-se que aquí el que hi havia era, diríem, una solidaritat política o una voluntat política d'expressar una simpatia o una sensibilitat pel que estàvem plantejant. No, ens interessa molt a la Federació Catalana, i jo suposo que l'esport català, que sigui des del dret i des de l'estricta aplicació del dret que es doni satisfacció a una petició com aquesta. I acaba, per tant, la sentència arbitral, i deixi'm dir, destacant un principi que el subratlla d'una manera molt visible i que crec que és molt important a destacar aquí, que diu, entenc el tribunal que en tot cas, al final diu, jo el que haig de privilegiar el debat polític, és el principi de la independència i de l'autonomia de les federacions internacionals per organitzar com vulguin la seva pròpia federació. El principi de la independència i de l'autonomia. Bé, no se'ls escaparà que en tot cas són afirmacions i doctrines que tenen un contingut molt substantiu i jo penso que amb gran satisfacció per la Federació Catalana de Bitlles s'ha prestat, com deia el secretari general, un gran servei a moltes i moltes causes vinculades al món de l'esport. Nosaltres no ens pertoca res més que dir. Vostès sabran que els advocats no sempre podem dir sentències favorables, de tant en tant ens en toca dir alguna que no ho és, i per tant jo no els hi puc ocultar que quan dius que hem guanyat ens fa una satisfacció enorme, però deixi'm dir que sabent el que hem guanyat encara ens en fa més. Bé, en primer lloc, gràcies als que heu treballat, a l'Ignasi i la Judit, a la pròpia federació, perquè és evident que estem davant, com deia la secretària, d'un precedent únic. Al món de l'esport, que aquesta sala ho hem vist moltes vegades, que sempre diem, vols dir que s'aconseguirà? Jo no ho veuré, la pregunta és on has d'anar que no ho veuràs, perquè nosaltres sí que ho veurem, no? De fet en portem 13, totes són diferents, però aquest és un cas especial. Que hi hagi una federació internacional on hi ha la Federació Espanyola i la Federació Catalana no és un tema menor. A ningú se li escapa que no és un tema menor, i que sigui reconeguda pel Comitè Olímpic tampoc. Pels que portem molts anys amb aquesta història, el primer obstacle de tot va ser parlar de la Ley del Deporte, quan deia que les federacions espanyoles són qui representen Espanya, per entendre'ns, i nosaltres sempre hem argumentat que aquest tema no ens afectava. Segon element, quan es van recollir signatures, les famoses 500.000 signatures amb una iniciativa legislativa popular perquè la pròpia legislació catalana ho permetés, tots vostès saben que es va portar al Constitucional un text on es deia que les federacions esportives catalanes de cada modalitat esportiva són representants del seu respectiu esport federat català amb els àmbits superautonòmics, i això va anar al Tribunal Constitucional. Està pendent aquest tema. Jo crec que el que s'acaba de produir aquí amb aquesta sentència és que no cal que perdem més el temps ni amb una discussió ni amb una altra. No té cap sentit.
El que semblava una muntanya de dir què deia la legislació espanyola o què deia la legislació catalana, diria que no ens afecta. Cap per elevació ha quedat superat, ho ha situat en un altre àmbit. L'àmbit no és aquest, l'àmbit és el dret privat. A més, quan hem parlat a vegades que l'article 200, que no era un tema menor, i algun que altre periodista encara en deu, un pan tomàquet amb pernil que no m'ha pagat quan li deia que l'article 200 era un article vital, del qual hem utilitzat aquí per defensar-nos, doncs vam en la mateixa línia. Segurament, quan sempre pensem que no ens en sortirem, hem anat canviant la posició. O sigui, hem passat d'una posició de tenir un semàfor vermell amb un semàfor àmbar, que és aquest que utilitzem per passar com podem, amb un semàfor verd, que és el que crec que estem en aquests moments. Per tant, és un problema de com anem procurant dins de les diferents federacions catalanes que prenguin la decisió lògica a la seva assemblea, la decisió democràtica de si s'afilien o no s'afilien, amb les que els estatuts de les internacionals ho permeten, que tampoc són totes, però són moltes, són 47 i són importants. I a partir d'aquí ens haurem de sotmetre a una votació d'una assemblea que t'admet o que no t'admet, però no hi ha cap més entrebanc. Dic això perquè durant molts anys hem discutit si ens deixarien o no ens deixarien, i sempre discutim qui ens deixa o qui no ens deixa. Això no té cap sentit. Per tant, el que ha fet aquesta sentència és canviar una mica les regles del joc. Si algun dia la sentència Bosman va canviar les regles del joc, aquesta està canviant unes altres regles. Per tant, es tracta que tots ens situem al camp d'una altra forma i que tots plegats sabem trobar una solució còmoda per tots. Com deia la secretària, això mai es fa contra ningú, sinó el que té és l'interès lícit d'una federació de poder afiliar-se amb una internacional, si pot poder competir, que els seus esportistes ho facin, i en alguns casos també aconseguir uns recursos econòmics, perquè si no tens res a explotar no tens res a ingressar, no? Per tant, nosaltres estem molt satisfets, repeteixo, doncs l'enhorabona a la federació, a la Direcció General de Projecció Exterior, amb tots els advocats que hi han treballat, tots, els que m'ho ha dit el Miquel Roca, els que van començar i els que ho han acabat, i per què no, quan es fa bé a casa, jo en tinc l'obligació de fer-ho a la Secretaria General de l'Esport, perquè he conduït el procés d'una forma el més discreta possible, com sempre amb aquest tema. Sempre hem dit que no podem dir què estem fent, la gent es pensa que no fem res, no és veritat, perquè aneu veient que vam fent coses, però és que s'ha de fer així, fins a data d'avui el semàfor ha canviat, i espero que sigui verd, i que sigui verd en certa facilitat. Moltes gràcies, i si hi ha preguntes les aniríem contestant.